Benvinguts al Friki Online, càpsula 438. Ens en anem a Panini, ens en anem a Marvel i ens en anem a la grapa. I ens en anem a l'últim número d'una sèrie que estàvem seguint i que ens agrada molt. Academia Extraño. Academia Extraño de Scott Young, Humberto Ramos i Delgado en el color. Aquí tanca de moment la sèrie. De moment s'ha tancat als Estats Units, diuen que continuarà amb el mateix equip creatiu, però de moment està parada. Qüestions de ventes, etc. Per mi era la millor sèrie que estava publicant en aquests moments de l'univers Marvel, la més divertida, més nova per enganxar gent, i que el dibuix, tant el dibuix com el guió, funcionaven perfectament. De moment està parada, diuen que continuarà, i ens queda completament oberta, amb un cliffhanger total, i això sí, amb un canvi, un final d'etapa evident en aquest final de moment de temporada. De què va i què porta? Doncs aquí tenim, com sempre, dos números, el dibuix de Ramos esplèndid, i, mira, quina doble pàgina més xula, i els colors de Delgado també molt bé. Els diàlegs i el guió que està portant Scott Young és brillant i funciona com un tro per aquesta sèrie juvenil d'una acadèmia de mags. És una acadèmia de mags que estan tots els nanos estudiant màgia amb aquests professors, que el Doctor Extraño no, perquè ha mort, últimament ha mort. Ja veurem quan torna, perquè aquesta gent moren i després tornen, ja sabem què passa amb Marvel. Però de moment és mort, i amb altres professors, la Bruja Escarlat, etc. El Doctor Voodoo, que tenim aquí. Què passa en aquests dos números que ja han recopilats en aquest número 10 de l'edició de Panini? Doncs que la cosa està molt liada. Kevin és expulsat de l'escola. Kevin és expulsat de l'Acadèmia Extraño. Per què? Perquè el tio venia d'estraper-lo i comprava màgia xunga amb un tio xungo dels carrerons i tal, com el que ven marihuana en el col·le. Ho descobreixen els profes i l'expulsen. Això crea una crisi. Emily està en contra de tot això i creu que els profes ja fa temps que els enganyen i els tracten d'una manera que ella no vol que els tractin així. Els tracten com a nens i vol que els tractin de tu a tu. Això crea una crisi, una divisió entre el grup d'alumnes, i tot un grup decideix marxar de l'escola com a protesta per aquesta expulsió, o aquesta expulsió seria la gota que omple aquest vas per anar a fer aquesta expulsió, aquesta fugida de tot aquest grup. Tot aquest grup s'amaguen, es refugien a la casa Santa Sanctorum del Doctor Extraño, en aquests moments buida. I no us dic com acabarà, però acaba que et quedes dient, ara comença una etapa potent. Però no sabem si continuarà o no. Esperem que sí, realment una de les sèries més interessants que ha tret Marvel últimament, ja us dic que a mi m'encanta i que recomano 100%. Això sí, final obert de la primera temporada. Salut i a llegir còmics.